Disculpen. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, ja s'han dit moltes coses ja del pressupost. Ja no sé què més adjectius li podem afegir. Jo, en primer lloc, voldria donar les gràcies als companys de govern per haver-me suportat tots aquests últims mesos dient una i altra vegada no pot ser, no pot ser i no pot ser. Pareix que siga el senyor, no pot ser. Així mateix, el personal d'aquest ajuntament, que una i altra vegada es preguntava i això què val, què pressupostem, en quina partida. Així, molt especialment, els departaments de personal i sobretot d'intervenció, a la senyora interventora general que està així present, agrair-li els caps de setmana que s'ha passat fent el pressupost en companyia colze a colze en l'equip de govern. Gràcies a tots per la implicació i l'elaboració d'aquest pressupost. Com queda deduït de tot el que he dit, el pressupost és cosa de tots i no és l'ocurrència d'aquest regidor. Però no perdem de vista que pareix que en algun moment vostès es queixen de les modificacions que té el pressupost, però és que, mirem, el pressupost és això, un pressupost. És un document de treball. No podem agarrar el pressupost, deixar-lo ahir i esperar a que es complisca al 100% el que digui el pressupost. En el pressupost, els advertisc, no estan els gastos que anem a tindre degut a les pluges d'ahir, d'avui, possiblement no sé quan acabarà això. Ja us ho he advertit jo, el pressupost no porta això. No està fet, està fet abans d'aquests casos. Este any, si cap, per afegitó, la dificultat serà encara major, tot i que els pressupostos s'han fet sense que es tallessin els pressupostos generals de l'Estat. Nosaltres vam fer la faena, però pareix que hi ha algú que no ha fet la faena, per les circumstàncies que siguin. El pressupost va acompanyat de 10 documents. No és simplement una relació, conforme es vol donar a entendre així, de conceptes i numereix al costat. Ha de complir un article de la Constitució, per desgràcia per a tots nosaltres, ha de complir l'article 135, quan el senyor Borràs ha comentat que l'Ajuntament dedica més d'un milió d'euros a pagar als bancs, això és per imperatiu legal, no podem fugir. Ja sabem tots com es va modificar l'article 135 en ple mes d'agost, els dos partits majoritaris, el PP, el PSOE, s'ajunten i diuen, bueno, els espanyols el primer que tenen que fer és pagar als bancs. Ja no ens clavem en els diners que vam posar per a rescatar els bancs. Com deia, ha de complir un article de la Constitució, ha de complir 7 lleis, ha de complir 5 reials decrets, alguns d'ells són anteriors als anys 90 del segle passat, 2 reials decrets lleis, 3 ordres ministerials, en total 18 normatives. Això la senyora interventora ne sap prou més que jo i jo, per a mi, vaig, el meu modest punt de vista de ciutadà normal, quan un document ha de complir tanta normativa, crec que en el plenari passat ja vam votar que el que és la capacitat de maniobra de l'Ajuntament, en aquest cap de l'equip de govern, doncs ens queda prou retallat, per no dir que així ja venen els números quadrats des de fora. Com bé ha dit el senyor alcalde, és un pressupost que es presenta equilibrat en 14.900.000 euros. Existeix una relació adequada entre la plantilla de personal i els crèdits consignats en el pressupost. Si el deute viu a 31 de desembre de 2017 s'espera que estigui previst al voltant dels 9 milions d'euros, diré números redons perquè es queden més en el cap, perquè si no, seria això, doncs, una suma de números importantíssims.
Estos 9 milions d'euros suposaran el 60,33% dels drets reconeguts per operacions corrents de l'estimació de liquidació per a l'any 2016. Això voldrà dir que l'Ajuntament tindrà capacitat de finançació, cosa que està ara ho tenien, però menys. En concret, després d'ajustos, podem arribar a 885.000 euros. La càrrega financera consignada és, com bé s'ha dit així, de 1.064.000 euros, que és un 7,13% dels ingressos previstos. Complim la regla de la despesa. El període mig de pagament en el tercer trimestre està en 20,29 dies. I crec que tots hem fet la feina que tocava i, per supost, ja m'ha dit el senyor Borràs que no li demani el vot favorable. Jo sé que el senyor Borràs faria un altre pressupost. Jo m'alegre que ell farà un altre tipus de pressupost. La senyora Palomares suposa que també faria un altre tipus de pressupost i jo també m'alegre que la senyora Palomares farà un altre tipus de pressupost perquè ahí està la diferència entre vostès i nosaltres. Per a mi és molt important que ens diferencien els grups polítics que modifiquen la Constitució quan es convé, que salven bancs i deixen gent, però nosaltres anem justament al contrari. Salven gent i els bancs, doncs ja ho veurem. Ara, això sí, per llei es tenen que pagar. Més greu en sap el vot del senyor Boronat. El senyor Boronat, jo personalment el considero una persona que... ell sap la situació de l'Ajuntament que tenim, que en el que hi ha no ens dona per a més. Nosaltres no anem a fer pressupostos de 18, 19 i 20 milions d'euros que feia el PP. No anem a fer-ho. No anem, perquè això significaria pujar més els impostos. I l'únic que hem fet és el que ha dit el senyor alcalde en la memòria d'alcaldia, mantindre els ingressos. El que estem és salvar els mobles. Miren, el PP es pregunta que en aquests pressupostos no anem a ningú lloc. Jo el que sí que voldria que saber en tot el món, aquests no són els pressupostos que mereix el poble de Tavernes. Tinguem clar això. No són. I no són els pressupostos que mereix el poble de Tavernes perquè quan jo vaig a fer el pressupost i mire, el cànon de l'aigua, 200.000 euros, i em diuen no, no, zero. Com que zero? Sí, sí, tu hasta 2026 d'això t'has d'oblidar. Com que m'ha d'oblidar? Sí, sí, això està anticipat. L'Ajuntament va rebre 2 milions en quant el cànon eixe pujava 3.100.000 euros, aniríem cobrant-lo 200.000 a 200.000 euros, i d'això m'ha d'oblidar. Després vaig a tesoreria i em diuen és que ha vingut una compensació de diputació. Com que ha vingut una compensació de diputació? Això és any rere any, no és que estic dient ara, això des de 2011 que estem així va ocorrint any rere any. Sí, resulta que sí, doncs es va deixar de pagar i l'impost de la planta de reciclatge. Impost que sí que es cobrava als veïns. Els veïns pagaven l'impost, però l'Ajuntament, aleshores governat per el Partit Popular, no li pagava a la Diputació i ara està pagant-ho a la tesoreria de Compromís. O sigui, milagres no en podem fer. Maquineta, té raó, senyor Boronat, té raó, la tesoreria de l'Ajuntament, perquè tots som a l'Ajuntament, perquè els 200.000 euros del cànon de l'Àvia i el 1.700.000 euros que es van quedar a deure a la Diputació es deu tot el poble de Tavernes. I quan diguem que el poble de Tavernes, quan vam començar a governar, devia 18 milions d'euros, que són 1.000 euros per persona, és tots els de Tavernes. L'Ajuntament som tots i el deute és de tots. Miren, jo l'altre dia, cosa rara que tenia 5 minuts o 10 de temps i em vaig parar a mirar els préstecs que paguem i això la veritat és que és un despropòsit. Resulta que en la legislatura 2007-2011
es van demanar préstecs per valor de 8.438.000 euros. O sigui, així en la caixa d'aquest ajuntament van entrar 8.438.000 euros. Quan nosaltres vam entrar no hi havia un duro. El senyor Borràs ho pot comprovar. Vostè mateix era regidor d'Hisenda, va haver de fer un préstec de 2.700.000 euros per a pagar a proveedors. Ara, clar, ha dit, amortitzeu aquest préstec per no pagar 400.000. 400.000 són d'interessos i amortització. Aquest préstec estaríem pagant-lo 10 anys. 10 anys pagant el préstec així. I clavats en el pla d'ajust i en tots els líos i totes les que comporta. Però bueno, no contents en aquests 8.400.000 euros, es va enxuplar els 2 milions del cànon de l'AUIA. Es va enxuplar 1.700.000 euros de deute de la DIPU. Es va enxuplar 3 milions del pla confiança i 6 milions del pla Zapatero. I encara ens van deixar 2.700.000 euros. Mira, jo que soc major i compte en pessetes, així mixen 23 milions i pico d'euros, que són 4.849 milions de les antigues pessetes. És una xifra per a marejar a qualquera. En fi, jo per la meva part, senyor alcalde, crec que el pressupost està ben fet. Crec que el pressupost és un assumpte que s'ha fet en coneixement i la veritat respon no a les necessitats de Tavernes, perquè ja ho ha dit, no és el pressupost que mereixem, però dins de les nostres possibilitats jo no crec que es pugui fer més. Moltes gràcies.